Seria, al fons tenia raó, perquè totes aquestes novetats implicaven canvis importants a la ment de la gent. Passa que, en el fons, els canvis en el menjar, per això també hem fet aquest llibre, no? La importància d'aquest llibre d'observar la societat des del punt de vista del gust, sigui en el menjar com en la indumentària. La idea és aquesta, no? No són coses banals, no són superficials, sinó que en realitat els canvis en aquests aspectes, que aparentment semblen més... Semblen estúpids, Són semblen més canvis... estúpids, no? Perquè és un Sí. llibre sobre això. En canvi, el que estan marcant és canvis molt més profunds i fins i tot revolucionaris, en aquest cas, en aquest segle en concret, a Sí, més. no, no, no és O sigui, banal. és la punta de l'iceberg, no? De l'iceberg, d'aquells canvis que s'estan gestant i que acabaran, en aquest cas, triomfant d'alguna manera, representats a través de la moda dels gustos, en nous gustos en l'alimentació i nous gustos en la moda, també. En el llibre, que jo crec que una cosa que és interessant, que es veu en el llibre i en els llibres que intenten estudiar aquests aspectes del segle XVIII, no? És que les revolucions primer es fan en el cap de la gent. És a dir, la gent Ha d'estar preparada. canvia les formes de pensar, i quan la forma de pensar ha canviat en una part substancial i majoritària de la gent, no hi ha forma humana de parar-ho. I això és el que el baró es dona compte.